Un llucat amb moltes cares i moltes veus per respondre de la forma més completa a la pregunta «Les dificultats poden ser oportunitats?». Aquest cop, els joves van desplaçar-se fins al Carmel per compartir el seu glob de cafè amb els residents del Cotolengo. Amb molta atenció, tots els convidats van escoltar cada una de les intervencions, on per cada paraula, cada gesto i cada somriure s'hi desprenia una lliçó de la manera més tendra. Ninguna las queremos, pero si aprendemos a convivir con ella, nos puede hacer que la vida vaya cambiando. Amb el Jesús, el Luis, la Maria Pilar, l'Àngel, l'entrenador de l'equip de futbol, el Pràxedes, el Carlitos, cada un aportant el seu gra de sorra i mostrant, rere la seva dificultat, un exemple de superació. No va faltar la intervenció de les germanes, com la Marcela i la Mònica, que comparteixen el dia a dia amb ells, no només donant, sinó també rebent. Nosotros no les ayudamos mucho. Ellos son los que nos ayudan con su ejemplo y con su alegría. Y ver que todos somos iguales, que lo que yo no tengo a mí me lo da ella y lo que a lo mejor ella le falta, pues puedo yo aportarle. A veces que no somos autosuficientes y no pensar que porque uno vaya en silla de ruedas es, pues tiene más necessitat de mi. Perquè el fet d'ajudar en el Cotolengo no té una única direcció, sinó moltes, ja que les dificultats de l'altre passen a ser teves i aquestes un regal per conèixer el del teu costat. Van haver aportacions de tot tipus, algunes fins i tot amb interpretacions musicals incloses. Totes elles diferents, però realitats que canvien a un la mentalitat davant dels problemes de la vida. Com t'expliquen com afronten la vida? Quan nosaltres a vegades ens queixem de qualsevol cosa, de qualsevol dolència, quan ells tenen moltes dolències, però l'alegria que... La manera de superar-ho, d'afrontar, no sé. La veritat que és increïble i de fet ens dona ganes de venir algun dia aquí. Yo creo que es un baño de realidad y de aquí sales totalmente diferente y minimizando los problemas que crees tener. Exacto, los problemas que piensas que para ti son muy importantes, en realidad vienes aquí, sales totalmente transformado. ¿Dificultad o oportunidad? La respuesta va a quedar bien clara. No lo ven como una dificultad, sino como una oportunidad y que hoy en día en la calle, que no es el Cotolengo, también hay muchas dificultades y parece que la gente se llenaba enseguida. Entonces esto es un gran ejemplo para todos. Amb una ovació per a tots, van tancar aquesta sessió, la darrera del llucat, que s'acomiada fins l'octubre vinent, però que amb aquest últim cafè et convida a una altra, visitant aquest centre on les respostes més clares poden donar-te noves perspectives.